Carles Buïgas ha de tornar a ser dels veïns i dels visitants de la capital de la Costa Daurada. L'ambiciós projecte de conversió en zona de vianants del carrer a mig camí del pas definitiu arran de la prova pilot engegada l'any 2017 vol frenar la degradació urbana que provoca la forta activitat d'oci i turisme. Un altre dels objectius és que la via, d'un quilòmetre de recorregut, enllaci de manera efectiva el passeig Jaume I amb l'entorn de la platja de Capellans i l'est del municipi. En definitiva, que tancar les Buïgas com 14 carrers adjacents fins al primer carrer paral·lel siguin durs per vianants i fer front així també a l'estacionalitat de l'indret. La primera fase anirà des de l'avinguda Andorra a carrer Murillo per ampliar-se en un futur fins al carrer Torremolinos, a prop del Luminer. El projecte provisional dels últims 3 anys, amb el color groc característic, va posar a prova l'enginy a l'hora de compatibilitzar els usos de càrregues i descàrregues amb el trànsit de persones, limitar a la mínima expressió la circulació rodada. Ara el futur disseny aposta per una pavimentació unificada amb formes geomètriques i clares referències al color de la platja. Les zones d'ombra i la il·luminació jugaran un paper fonamental en el futur carrer Carles Buïgas. Posar en valor la millora integral de l'eix principal de la zona turística de Salou, i l'altra seria, sens dubte, també la transformació d'aquesta zona per donar-li prioritat al vianant, per treure el que és el trànsit rodat, per treure, per tant, soroll, contaminació, i per posar-la a disposició de la gent que ens visita i del salouenc per poder-hi fer passejades, per poder-ne gaudir en tota la seva integritat. Creuen que oferir tot el protagonisme al vianant augmentarà l'interès d'aquest carrer i de tot l'entorn. L'anunci de licitació de les obres ja és una realitat i es preveu que aquestes s'arrenquin a mitjans del mes de setembre. El seu dia, Salou va preguntar als veïns per la data idònia d'arrencada del projecte, que s'allargarà uns 7 mesos i que s'enllestirà abans de l'estiu del 2021.